Durant 41 setmanes hem repassat el màgic ascens a primera divisió de l'any 2006. Des del 27 d'agost hem resseguit tots els partits d'aquella temporada. Cada jornada, cada partit, amb la veu dels protagonistes d'aquell ascens, en conversa amb Antoni Pinilla. Coincidint amb els horaris dels partits, els jugadors d'aquella plantilla us han explicat un ascens únic a les seves carreres. L'últim capítol d'aquesta sèrie, aquest, el que comencem ara, és diferent. El protagonista és Antoni Pinilla, perquè també volem saber com va viure ell l'ascens a primera divisió. Una entrevista amb un dels grans herois de l'ascens a primera. Així tanquem aquesta sèrie. 42 jornades, 42 càpsules, l'ascens a primera divisió. Gràcies a tots per haver-nos fet confiança. Temporada de l'ascens. A grans trets, tu com la recordes? Allò, aquella temporada que el Nasti va pujar a primera. Això, doncs, amb un carrusel d'emocions. Va ser algú... Al final te quedes amb la foto al final, no? Al final feliç, no? De tot. I si la pel·lícula acaba bé, sempre sembla que tot ha estat idíl·lic, no? Però, clar, tot allò té una història darrere, una història, petites històries que hi ha al voltant de tot això, 42 jornades, amb 8 mesos, 10 mesos de feina, inclús abans, no? Perquè hi ha tota la feina de planificació abans de l'estiu, la gent que tal, però a nivell de futbolista, doncs de començament de temporada fins a aquell moment en què vam assolir la fita a Jerez, hi ha moltes històries i totes no són tan positives com amb la foto final, no? Però clar, el record que et queda és sempre aquell final apoteòsic de la gent de Tarragona, visquent l'ascens i la festa, i bueno, això és la foto que tens és aquesta. Després vas rememorant històries i tal, i hi ha coses que també no tenen res a veure amb aquesta foto final, però que són interessants. Mm-hmm. Toni, la plantilla no estava feta per pujar? Crec que no. És a dir, jo quan parlo sempre de la segona, sempre diem qui... És a dir, hi ha 10 equips que surten amb la pretensió d'estar a dalt, de pujar, i per tot, per història, per pressupost, per afició, per tot, no? per plantilla, però jo crec que en aquests 10 no estava el Nàstic. No? El Nàstic, després d'aquella temporada en la que vam assolir la permanència, vam fer aquella festa, però tu estaves molt satisfet, doncs l'objectiu era continuar. I jo sempre dic que l'objectiu sempre ha de ser fer-ho millor de la temporada anterior. És a dir, la referència sempre és l'anterior, perquè si te fiques segons quines referències... No? És a dir, tu ja tens un grup establert amb un mateix cos tècnic que va fer un gran treball aquella temporada, amb un equip, amb una base que es manté, i incorpora gent per millorar les coses, que els problemes que has tingut al llarg de la temporada, i l'objectiu sempre ha de ser fer-ho millor que la temporada anterior. Clar, fer-ho millor que la temporada anterior era fer-ho millor de quedar setè. Llavors, sí que per mi l'objectiu era estar ben a dalt, no? Però si haguéssim fet una temporada semblant o una mica quedant entre els 10 primers, jo crec que tothom hagués estat molt, molt, molt satisfet. Notaves que algú apretava amb la voluntat de dir no, hem de pujar a primera? Jo realment no veia això. És a dir, jo crec que el grup, l'equip, el cos tècnic, els jugadors, jo crec que tots treballàvem en el sentit de fer una bona temporada i que això doncs es portés on es va portar, per exemple, la temporada anterior, però no veia allò una exigència de dir aquesta temporada hem d'estar entre els tres primers, que era el que significava pujar a primera divisió, no hi havia playoff, no estaves entre els sis primers, que eren els que te portaven en aquest objectiu, hi havia entre els tres primers i pensava, jo crec que tothom tenia al cap que hi havia 8 o 10 plantilles, 8 o 10 equips que tenien més possibilitats que el Nàstic. Aquell any, Toni, la temporada comença nefasta, 2 derrotes seguides, 7 gols en contra i només una a favor, i no continua millor, perquè les 10 primeres jornades l'equip no funcionava. No funcionava. No funcionava i de fet, el començament va ser molt dur, sobretot perquè la derrota a Tenerife, doncs, Tenerife era un d'aquests equips que parlem que podia ser un dels favorits i bueno, era el primer partit, anar a l'illa sempre és complicat, a l'agost, bueno, sempre és difícil. Però clar, el primer partit vens aquí a l'estadi i reps 4 gols d'un club com és l'Sporting, que era un gran equip, però clar, són 0-4, això treu tota la confiança, perquè tu el que fas a la pretemporada és construir una mica, construir l'equip i construir un relat perquè la gent
perquè l'afició, perquè la gent que estigui al voltant, perquè el mateix entorn del club cregui que s'estan fent les coses com cal i que l'equip té un recorregut, clar. Això que expliques durant la pretemporada, estem construint un equip, tal, la gent ja vol veure-ho el primer partit a casa. Clar, perdre pot entrar dintre de lo possible, però rebre 4 gols, fer una actuació, un partit decebedor, doncs al final et treu tot el que has construït durant la pretemporada, tot el que has volgut transmetre a tothom, des de dintre de l'equip, els jugadors, el cos tècnic, el club, doncs hi ha un trasbal que és difícil de poder explicar i de poder pair per tothom, no? Pots explicar, sí, hem començat, encara l'equip no està coaccionat, no hem començat a funcionar com a equip, però clar, la gent vol veure el seu equip des del començament i no li expliques històries, no? Has dubtat de l'entrenador? Home, sempre, no? I els jugadors? De l'entrenador? Jo crec que no. Això va ser una de les coses més importants. Per què? Perquè venien del que venien de la temporada passada. És a dir, Luis César és un entrenador que tenia un mètode molt en el que ell creia i molt, no? Tenia una forma d'entrenar, una forma de jugar, i molts dels jugadors d'aquella temporada de l'ascens ja venien de la temporada anterior. I sabíem... Havia estat molt més difícil la implementació d'aquest estil la primera temporada, per la peculiaritat que tenia, perquè la tenia, que no hi ha una segona temporada en la que nosaltres, la base de l'equip, ja sabien què te demanava Luis César, ja sabien que t'exigia cada dia l'entrenament, després que ho feies el que havies de fer el partit, i la forma de treballar i el mètode que tenia. Jo crec que això era el més complicat, no? És a dir, adaptar-te a aquesta exigència i a aquesta forma de treballar de Luis. La primera temporada és la més difícil, a mi em va costar molt personalment, perquè era una forma de treballar molt, molt, molt diferent i un concepte futbolístic molt diferent de tot el que jo havia après a la meva carrera i el que havia posat sobre la gespa, no? Venia del Barça, una forma d'entendre el futbol, el Tenerife era molt similar, tot era molt de pilota i molt de ser protagonista mitjançant la combinació, i precisament ho he explicat abans, havíem vingut d'un entrenador abans amb un mètode també amb molta pilota, molt de combinació, molta línia de passada, molta possessió de pilota, i aquest concepte el va canviar totalment, radicalment, el Luis César amb la seva idea de futbol. Per això dic que la primera temporada va ser la més difícil. Tot el grup que vam haver d'adaptar-nos a el que ens demanava Luis César. La segona temporada, jo crec que els jugadors ja creien en aquest mètode. Més convençut en el sentit de dir, home, personalment a mi m'agradava més, perquè venia d'aquesta cultura, un futbol més de toc i de combinació. Però jo havia vist que el mètode i la forma de treball de Luis César, doncs aquella temporada havia funcionat. És a dir, que independentment de si a mi m'agradava més o menys, el mètode i la forma de treballar funcionava. Llavors, això és el que va fer que en l'equip no hi hagués dubtes. La gent que arribava de nou sí que s'havia d'adaptar, però ja estàvem nosaltres els que estàvem al vestidor per dir-los, mira, això és així, això és innegociable, t'emprenyaràs o passarà això i un dia estaràs cremat, però això serà així tota la temporada i això és innegociable. I llavors la gent s'adaptava, és a dir, tothom s'havia d'adaptar a la forma de treballar a l'equip, a l'exigència de Luis i a el que era el nàstic. Però la gent que ja havia estat la temporada anterior, que era la base de l'equip, ja sabia que jo ja havia vivenciat, ja havia viscut, que això funcionava, que això podia anar bé. Llavors jo crec que en l'equip no hi havia dubtes. Hi havia un run-run que va ser que en aquells 10 primers partits, la jornada 10, esperar el camp de l'Elche, que van ser els jugadors els que us vau unir per salvar l'entrenador d'alguna manera. O sigui, l'entrenador estava qüestionat i que els jugadors d'alguna manera vau dir, no, pot ser, és... Jo no hi ha punts d'inflexió de dir, anem a fer això. És a dir, jo crec que dintre d'un grup, quan tens aquesta sensació que estàs fent les coses en un camí determinat i que aquest camí pot ser exitós, tot i que al començament no hagi estat del tot bo, que estàs a gust treballant, que saps que hi ha una feina darrere i que creus de veritat, no un de forma individual, sinó el cor del grup pensa que se va en la bona línia, doncs jo crec que no fa falta, no hi ha aquella reunió de dir anem a fer això, anem a salvar l'entrenador, sinó que en la forma de treballar en el dia a dia del grup, amb la mentalitat del grup, està que el que s'està fent té un recorregut. Llavors,
no hi ha un punt d'inflexió de dir anem a salvar el soldado Ryan, anem a salvar Luis César, no és això, no funciona així. És en aquell moment de dir anem a apretar les dents perquè aquí hi ha alguna cosa que pot funcionar, però l'hem de fer funcionar nosaltres. És a dir, al final són els jugadors, els futbolistes, els que en el camp, tot això que s'ha treballat durant la setmana, durant tota la pretemporada, durant l'any anterior, tot això ho hem de posar en valor al camp. No? Quan les coses no surten, pots tenir dubtes, però és el moment de tancar files i dir anem a insistir en això, anem a fer-ho millor, anem a estar més concentrats, anem a millorar les coses que no estem fent bé, però creiem en el que estem fent. No? I jo no es tracta de dir un moment determinat de dir ara anem a fer el canvi, sinó que és dintre d'aquest convenciment del grup, de l'equip, de que les coses se podien anar bé, que no era la veritat de l'equip aquests primers 10 partits, doncs jo crec que això és el que fa que en un moment determinat es faci el clic i quan comença a funcionar la cosa, doncs, com que la gent s'ho creu, doncs va passar el que va passar, que l'equip va anar increixent. I passa, és que va passar. Sí, va passar. Sí, al principi no 100%, però al principi fins al Nadal va passar. Va haver-hi un... Sí, perquè va haver-hi... Bueno, perquè va haver-hi gent que va donar un pas endavant. Jo crec que molta gent aquell començament de temporada i a més gent que tenia un pes específic dintre de l'equip, doncs jo crec que va... No sé, per mi, el primer... Aquell moment de recuperació de l'equip, quan semblava que al començament es queia, doncs, per recordar-te algun jugador, un futbolista, Ismael va fer un moment de temporada quan l'equip estava, que estava sense aquella confiança, ell va ser el que va sostindre l'equip en aquell moment fent gols i amb el seu nivell. I era un home que havia arribat aquella temporada i que havia de ser important. Per això jo destaco, perquè jugadors que són importants en aquell moment i aporten el seu nivell són els que arrosseguen l'equip, no? I en aquell moment, per exemple, a mi em va semblar que un jugador com ell doncs va ser capdalt, no? I al final, els jugadors, els que tenien més experiència, doncs en aquell moment van mantindre aquella línia que t'he comentat abans i tot va començar a rutllar. Però perquè jugadors com, per exemple, com l'Ismael, doncs en un moment determinat, recordo el partit de Valladolid, algun partit concret determinat d'aquella fase en la que tothom se'n recorda més del final, però aquella fase va ser importantíssima. Toni, clar, estem parlant de setembre, octubre, novembre, gairebé desembre. Ni per assomo, primera. No, i més com havia començat la temporada. Estaves pensant, bueno, si se torça tot i l'equip comença a perdre i no troba el punt aquell de començar a guanyar, qui sap, és a dir, això és futbol, sabem el que passa. Doncs que amb un parell de derrotes més, a partir de la jornada 10, doncs l'entrenador podia haver saltat. Si tot això no hagués, abans del Nadal, agafat un altre caire, potser hi hagués hagut molt més canvis al mercat d'hivern, dels que vam arribar, i jugadors que van sortir. És a dir, canvis més importants. I això, al final, forma part dels imponderables, de les coses que no saps que hagués passat, però que en aquell moment doncs, va ser decisiu que, precisament, una mica abans del Nadal, l'equip comencés a aixecar una mica el vol i que la gent agafés una mica més de tranquil·litat. Però si hagués, a partir de la jornada 10, no haguéssim aconseguit aquell parell de victòries, jo crec que, clar, evidentment, el nerviosisme hagués entrat en escena. No? O sigui, ens posem al mes de desembre i ni por asomo primera. No. O sigui, falten 6 mesos per acabar la Lliga i ni por asomo primera. No, intentar acabar la temporada bé i fer com a mínim, com a molt, el que havíem fet la temporada anterior, però al començament de temporada no t'adonava per poder pensar aquesta és la temporada. Era impensable del tot. Canvia alguna cosa també el gener o no canvia res? El que és el dia a dia de l'equip i el que és el treball entre setmana i tal, jo crec que és el mateix. Al final són moments crítics en una temporada en la que jo crec que és més la mentalitat, la capacitat de l'entrenador de convèncer que estàs en el bon camí tot i els resultats irregulars i la capacitat del grup de jugadors per creure en això i per tirar endavant que no en el que estàs fent en el dia a dia. Al final, la gent ha d'entendre que quan les coses van bé i quan van malament, el teu tarannà en el dia a dia, el teu treball, el mètode de l'entrenador, pràcticament és el mateix sempre. És a dir, tens una línia, és a dir, independentment de si les coses surten o no. Però jo crec que són punts d'inflexió que diem, de dir
aquells moments en què les coses són difícils, que no hi ha una reunió, com vam dir, de forma física, de dir, anem a fer això, sinó perquè la gent veus que segueix empentant i això és el que fa que l'equip al final tiri endavant i sobretot una mica la sensació que el líder d'aquest grup, que ara normalment és l'entrenador, doncs que ell ho tingui clar. Quan veus que ho té clar, doncs normalment l'equip, els jugadors, els futbolistes, els segueixen, si ho creuen de veritat. No? Antoni, el gener es guanya el camp de l'Hércules 0-1, es guanya el Ciutat de Murcia 2-0, s'empata amb el Tenerife a casa 0, i arriba el 4 de febrer i es guanya el camp de l'Sporting 0-1, aquell dia que marca Ekpoki. Sí. Aquell dia molta gent va dir... O sigui, va ser el dia de l'Sporting el de dir... I si... Clar, és evident que sí, jo crec que aquest va ser el canvi de xip, no? De la gent, inclús, perquè ja no estàvem a començar la temporada, ja vèiem que tot el que havíem fet havia estat de forma irregular fins a aquell moment, perquè havia tingut molts daltabaixos l'equip en el rendiment i en els resultats, però en aquell moment havíem arribat i estàvem en disposició de poder dir, estem aquí, amb tots els problemes que hem tingut, amb la irregularitat, amb els dubtes que hi ha hagut al voltant de l'equip i en el rendiment de l'equip, però hem arribat a aquest punt i estem en disposició, ja en el mes de febrer pràcticament, de dir, bueno, ara ja, per què no? Si estem aquí, no pensar en l'ascens, sinó dir, bueno, podem fer una bona temporada, podem acabar bé, i la gent ja va veure, en aquell moment ja te veies a la classificació allà dalt, ben a prop dels importants, i deies, bueno, per què no? Si no hem fet una gran temporada, hem estat irregulars, inconstants, i la cosa va com va, per què no puguem ser nosaltres un d'aquests equips que dona la sorpresa i se fica a dalt a final de temporada? Però els jugadors parleu de l'ascens o no? No crec que sigui això. En aquell moment no. En aquell moment tu mires i la gent, suposo que de forma interna o a casa amb els seus amics o ell mateix veien el teletexto que es deia abans, que ara ja no hi ha, doncs és allò, veus la classificació i dius, estem aquí dalt, no? Però no hi ha, és a dir, en el treball de l'equip no hi ha l'objectiu de l'ascens. Quan es parla de l'objectiu, quan es treballa en el dia a dia, quan parlem en el grup de les coses a millorar i com s'ha d'anar i quin és l'objectiu de temporada, no. L'objectiu no, anem a ficar-nos entre els tres primers i acabar la temporada allà. No és això, és a dir, però sí que de forma íntima miraves, estaves a casa, veies la classificació i deies, bueno, i si aquesta temporada comencen a sortir les coses, tot va rutllat i ho puguem aconseguir, però no en el que és l'ambient de l'equip no hi ha aquesta sensació, no? Passa que hi ha aquestes, veus, no? No se parla, però veus aquello de dir, quan guanyes en el camp de l'Sporting i dius, bueno, mira on estem, bueno, aviam què passa aquesta temporada, no? Però no es verbalitza això, perquè ningú vol verbalitzar-ho, és a dir, perquè sembla com que estigués fent volant coloms, no? I el Luis us ho diu, alguna cosa? No, jo crec que no parlem d'això, és a dir, no, amb el començament de temporada, quan comences a treballar en l'equip i amb els objectius, parles sempre d'objectius a curt i a molt mig, a molt curt termini, no? En el dia a dia, en el procés, més que en l'objectiu. És que, de fet, posar-te a començaments de temporada o a mitja temporada a pensar el que passarà al final, és a dir, l'objectiu que hauràs de buscar, jo crec que desvia molt del que és el treball del dia a dia. Llavors, els entrenadors, els jugadors, els futbolistes, tothom treballa en el molt curt termini, perquè saps que depèn de dos o tres resultats. Llavors, és més treballar en el procés que no en pensar en el que serà l'objectiu. No? Arriba un moment de temporada que ja comences a veure que on estàs, no? És a dir, i per què un objectiu lluitaràs. I a partir d'aquí sí que comences, no de forma, com he dit abans, de forma explícita, que l'entrenador digui anem a lluitar, però ja comences a veure que aquesta és la teva lluita i que si fas bé les coses, el que queda a final de temporada, això et portarà a estar a dalt. És com si en aquest moment, en aquest punt d'inflexió de la temporada, veus que el teu objectiu és salvar-te, que no hi ha més, clar, si fas bé les coses te salvaràs, si no te n'aniràs cap a baix. En aquell moment deia, si ho faig bé estarà a dalt, si no farà una temporada a mitja taula. Jo crec que aquest és la diferència, no? En aquell moment, en aquell punt d'inflexió de dir, ho podem fer, no? Fins aleshores, Antoni Pinilla era un jugador important en aquella plantilla, però no era el líder del camp en aquell moment, perquè hi havia altres jugadors. A partir d'aquell moment, Antoni Pinilla comença... La meva sensació des de fora, i jo estava fent els partits, era... Li ha dit als seus jugadors, als seus companys, els ha dit,
em poso l'equip a l'esquena i és la sensació que donava des de fora i és... eres el líder natural de l'equip al camp. Bueno, el que sí que està clar que fins a aquell moment doncs, no havia estat protagonista a nivell de jugar a títol sempre, de ser un jugador important en molts minuts, però crec que tenia el meu rol a l'equip. No? Però al final, com diem, no? Al final el mateix futbol te va posar en el puesto i en aquell moment de la temporada bueno, va quadrar bueno, que vaig començar a entrar a tenir més minuts i bueno, a fer-ho millor, m'encontrava millor, me trobava millor físicament i, bueno, i una mica l'ambició de poder dir... En aquells moments, com he dit abans, no? Jo crec que hi ha jugadors que poden tirar del carro, que poden fer una empenta quan hi ha dubtes, i jo crec que en aquella plantilla hi havia molts jugadors que teníem aquesta mentalitat, no? El Lluís Codina, el Serrano, jugadors que eren, jo crec, molt importants a nivell de vestidor, i en aquell moment doncs, vam fer el pas endavant de tirar de la gent, de fer veure quin era el camí, i bueno, a mi em va tocar jugar més, i vaig tenir la sort que les coses van començar a sortir, i bueno, em vaig engrescar en el sentit de dir, bueno, pensava que era el moment de fer aquest pas endavant, però no ho vaig fer jo, ho va fer pràcticament tothom en aquell moment. No? Però tu te n'adonaves d'això? Bueno, jo... Del que estaves fent i del que t'estaves convertint en un molt protagonista? No, jo em sentia important, i això sí que és per un jugador, és a dir, important. Aviam, està molt bé ser un referent al vestidor, ser un veterà que dona suport i que marca una mica el camí en el treball del dia a dia, i això està molt bé, però és un rol difícil quan no tens minuts, no? Quan no ets titular, quan un dia entres i un altre surts, i al final jo sempre he dit que la mentalitat, aquella ambició de ser un jugador important, no la pots perdre, i això m'ha donat algunes vegades algun conflicte, no? Amb el mateix entrenador. Jo he tingut conflictes precisament aquella temporada i l'anterior amb el Luis César, perquè jo pensava que havia de tenir més protagonisme, però potser no era veritat. Ell tenia una visió més global de lo que és, de lo que necessita l'equip, de jugadors, quin és el rol de cada jugador, però internament el jugador sempre pensa que ell pot aportar més, que de forma una mica injusta no tens tot el protagonisme els minuts que havies de tenir. Jo aquesta sensació no la volia perdre, perquè en el moment que tu assumeixes un rol de secundari, doncs potser t'adaptes a això i ets una mica menys ambiciós. I jo sabia que això em donava algun problema per això, no? Perquè en el dia a dia aquesta ambició doncs, te donava una certa decepció de no ser aquest jugador, no tenia aquest paper a l'equip, però crec que si perds això, o almenys ho veig així, perds aquest foc intern que et dona aquesta rebel·lió de dir no, jo vaig de jugar un altre paper. I bueno, en aquell moment va quadrar tot, jo tenia aquesta ambició, jo tenia aquesta forma de veure-ho, la situació es va donar perquè tingués més minuts, per el que sigui, perquè en aquell moment un jugador potser tenia algun problema de lesió, o perquè no estava en un moment futbolístic, en aquell moment a mi em va arribar en un moment físic, i tot això es va quadrar d'aquesta forma, no? És a dir, jo tenia aquesta mentalitat, vaig tindre l'oportunitat d'entrar, i sí que va haver un moment que jo crec que hi ha jugadors que han de tenir un paper important de tirar una mica del grup, per l'ascendència de cada jugador, i jo crec que havíem, no només jo, ja ho he dit, jo crec que 4 o 5 jugadors que en aquell moment sí que tenien la sensació que havien d'arrossegar una mica a la resta i que havien de tenir aquest paper, no? I en un grup tothom ha de tenir el seu paper en un moment determinat, i el meu paper en la primera part de la temporada va ser un, i en la segona part va ser un altre. Toni, tu recordes els partits? O sigui, sí, o necessites que em diguis, ostres, sí, això... A tu et costa recordar... A mi em costa, sí, sí. Moments puntuals, sí. Sí que és cert que quan comences a parlar i, per exemple, parlant aquí ara, doncs em trauràs detalls i puc recordar, però ja m'ha passat moltes vegades, i parlant d'altres etapes també, del començament de la meva carrera i tal, que quan no me'n recordo, no tinc el record, però quan comences a estirar del fil, doncs comencen a sortir coses i veus que recordes moltes més coses de les que penses que recordes. Més enllà del partit de l'ascens, el de Jerez, si ara et dic, quin partit recordes molt? Tu n'hi ha un que dius, jo me'n recordo molt d'aquell. Home, jo el de Castelló. Castelló. El de Castelló, perquè en aquell moment jo ja crec que la gent s'havia adonat que el somni podia fer-se realitat, no? I llavors... ja s'havia ajuntat tot, la gent ja tenia il·lusió per veure l'equip a primera, estàvem ben a prop
I bueno, va coincidir precisament que va haver un parell de desplaçaments que eren adequats per el que va passar, no? A Lleida, que estava aquí al costat, i a Castelló, que estava aquí al costat. No era, precisament, no era anar a Huelva o era anar a Gijón, era anar a Lleida i a Castelló. Llavors va ser massiu, va haver-hi un ambient espectacular, recordo el partit de Lleida, però clar, el partit de Castelló, per el que va passar, per com vam guanyar, per els dos gols que vaig fer, per l'ambient, la gent que hi havia allà a Castelló i la rivalitat inclús que hi havia amb els orelluts, doncs jo crec que bueno, a mi em queda una mica aquell partit com a referència. No? Aquell dia fas dos gols. Sí, sí. Els recordes? Recordo un de cap, l'altre ara mateix no tinc ni la imatge. És a dir, sí que recordo que va ser una temporada rara en aquest sentit, perquè el recordo el de cap perquè jo la meva carrera sempre... Per aquestes autolimitacions que te poses, jo sempre deia, jo no, mai anava de cap a les jugades d'estratègia, sempre em quedava fora de l'àrea per buscar el rebuig. No em considerava un jugador que anés bé de cap. Però bueno, potser per el que deia abans, per aquesta forma de treballar de Luis César i tal, em va aportar coses que jo mai pensava que podia ser fort en elles, i una de les coses que vaig fer va ser començar a entrar amb confiança i a dir, jo soc bo entrant de cap a les pilotes d'estratègia i a les jugades d'anar per dalt, i bueno, entrava en tot, i aquella temporada recordo que vaig fer més d'un gol de cap, i recordo el gol de Castelló, l'altre no en recordo tant, però sí que el gol de cap sí, perquè com que no he fet tants, els gols de cap els recordo, i aquell dia doncs vaig fer aquell. Del partit de Lleida, què recordes? Uf, l'hotel, més que el partit, de veritat, eh? No tinc imatges del partit, allò, d'això. Recordo que vam fer un partit molt seriós, no sé si va ser Sellera el que va fer un gol, però sobretot recordo un sortir d'hotel. Recordo l'avinguda que està precisament al costat del camp del Lleida, del camp d'esports, i la gent que hi havia en sortir de l'hotel. Això és el que em va sobtar, no? És a dir, tots sabien que vindria gent i que havia un desplaçament massiu, però quan surts de l'hotel, després de fer el descans a migdiada una mica per anar la xerrada i surts de l'hotel per anar al camp que estava allà al costat, doncs veus el que s'ha convertit allò i veus que està allà tothom. I dius, és un moment especial. I què parleu? Què dieu a l'autocar? No, què dieu, o no dieu res? No dius res, ho vius, és a dir, ho deixes, perquè saps que és un moment històric i no cal, és a dir, és el que deia abans, no ho verbalitzes, saps que la gent, veus les cares de la gent i veus, i dius, avui és un dia important. I això ho saps, ho sents. Més que parlar d'això, és a dir, és el que deia abans, no és un moment de dir, fas algun comentari i tal, però el que paga en aquell moment són les cares, no? Dels futbolistes, de dir, hòstia, això és algo diferent del que hem viscut fins ara. Mm-hmm. És el gol de l'ascens, el fa Diego Torres, sí. Perquè no va haver-hi gol de l'ascens a Jerez. No va haver-hi gol de l'ascens i va ser aquell partit. Va, anem a Jerez. Setmana prèvia. Amb un punt el Nàstic puja. Sou conscients, clar. Sí, evidentment. I com viu la setmana un futbolista que pot pujar primer al cap de setmana, després de, m'ho has dit tu, que el gener, com hem de pujar primera? Sí, aquell, més que el partit, que té la seva dificultat, és la setmana. És treure una mica de tot l'ambient que hi ha, sí, d'eufòria. És a dir, aquí ja no es tracta de... Un cop estàs pensant, ho podem aconseguir, guanyes el Numancia, i ja és a tocar, ja no es tracta de dir, aviam si ho aconseguim, saps que ho aconseguiràs, i la gestió és mantenir la tranquil·litat, no deixar-te arrossegar per una mica l'ambient que hi ha al voltant de l'equip, perquè saps que encara queda feina per fer. Jo crec que la feina més difícil ja s'havia fet, sobretot per allò que dèiem, aquella victòria al Numancia, que tens la pressió, tu a casa, haver de treure aquell resultat, però un cop ja has guanyat al Numancia, saps que s'aconsumarà. No sé si serà a Jerez, serà el següent partit a casa, però saps que tens tres partits de marge, no? I jo crec que era una mica mantenir la tranquil·litat, però sabent que ja, tu ja sabies que l'equip pujaria primera. És a dir, el partit aquell del Numancia, per això diem que és el gol de l'ascens. Però, clar, es tractava de tancar, fer el llaç a tot el paquet, tot el que havia succeït fins a aquell moment, no? I de vegades és difícil. Per què? Perquè, a més, t'avala amb l'empat i això és difícil de gestionar, perquè dius, què faig? Surto a fer el que faig normalment i anar a buscar el partit, o me conformo en intentar de dir, fer alguna cosa diferent, de dir, amb el 0-0 ja ho tenim.
és difícil, no? I futbolísticament és el més complicat, gestionar això de que l'empat te serveixi i tot el rerefons de la setmana, del dia a dia, sabent que la gent ja està gairebé festejant el que és l'ascens. Viatge a Jerez, esteu a Jerez, partit normal, entre cometes, perquè és una jornada més, amb l'especialitat aquesta. Què us diu l'entrenador abans de sortir? Te'n recordes? Jo me'n recordo ben bé, perquè recordo que el Luis estava sancionat aquell partit, sí. va viure el partit des del palco, però allà ja no es tractava de fer una arenga, de dir allò, de dir, vinga nens, és a dir, nois, que ja ho tenim a tocar. Es tractava d'una mica de parlar de lo que era lo que hem dit abans, de reforçar tot el que portaves fent tota la temporada. És a dir, per l'entrenador jo crec que en aquell moment és més posar gel a la situació que no motivar, perquè el futbolista està extramotivat. Vas al col·legi dels nens i tothom està parlant del que farà el dissabte l'equip, vas al supermercat i te trobes gent, vas a prendre un cafè, tothom... És a dir, la motivació la tens intrínseca, és a dir, en el dia a dia ja saps que ha estat tothom darrere allò i que allò és un partit especial. Què et pot passar? Que aquesta motivació et jugui en contra, no? És a dir, que te pugui, que te passi per sobre i t'atenaci de certa forma, no? Que no et deixi jugar com tu fas normalment. I jo crec que en aquest sentit la feina d'entrenador un partit d'aquest tipus és dir, bueno, nens, no, anem a fer el que fem normalment. Anem a posar les pautes futbolístiques perquè es donin seguretat per fer un partit com ho portem fent durant, sobretot, aquella fase de temporada. Però no motivar, no parlar de l'objectiu, sinó anem a fer la feina, la nostra feina, que és això, que és el que fem sempre, que és el que ens fa forts, és el que ens ha portat fins aquí, no fem res de diferent d'això. Sobre aquest guió ens agarrem amb això i això ens dona seguretat, perquè algun dubte sí que pot haver-hi, no? És a dir, la cagarem o no la cagarem? El partit va ser un tostón. Un tio sí. De Torrelavega que va veure aquest partit va dir, vaja tostón de partit. Per nosaltres la tensió era màxima. Sí, perquè... Bueno, i era difícil, perquè feia molta calor, recordo aquell partit, a Jerez, en aquella època de l'any. El Jerez tenia molt bon equip, tenia bons jugadors, no tenia res a jugar-se, crec que per sota no tenien res. I bueno, nosaltres estàvem una mica condicionats per això, perquè l'empat no és allò que... Clar, si l'empat et serveix, no saps com afrontar el partit, si fer-lo de sempre, per això et deia abans, el guió nostre futbolístic, que és el que et dona força i el que et dona seguretat, a el que agafar-te en un moment en què no saps ben bé què fer. Però clar, al final el punt emocional que té allò, quan veus l'objectiu allà, quan et falten 20 minuts i saps que ho tens a tocar, clar, això condiciona molt i va ser un partit en el que nosaltres estàvem una mica agarrotats. Jo crec que vam tenir un parell d'ocasions, ells tampoc van fer moltes i com dius, va ser un partit que, rememorant-lo i tal, clar, per això diem que el partit emocionant i el veritablement de l'ascens va ser aquell en que fas el gol i se desferma tot. El dia de Jerez va ser allò de dir, bueno, ja, lligar-ho, però la feina ja estava feta. Recordes estar molt pendent del temps? Sí, evidentment, perquè estàs desitjant que el rellotge passi i bueno, estàs... Ja el partit té una hora especial, perquè tothom viatja, tothom, recordo que viatgem amb famílies i és un partit diferent amb això, i això et pot descentrar. Jo recordo que viatjaven, no viatgen, la meva dona, els meus fills, perquè sabien que era un moment històric, i clar, però si no ho fem, si no aconseguim l'objectiu, haurem d'esperar la setmana següent, que tampoc era un escenari dolent, aconseguir-ho aquí, però el tema era aconseguir-ho el més aviat possible i tot estava encausat perquè fos així, no? Perquè fos en aquell partit tot i aquella tensió que hi havia, no? I pensar, doncs, el tram final del partit, ja no estaves pensant en el que passava al camp, sinó en que el rellotge corrés i arribés al minut 90. Una curiositat, ara que has dit això, quan l'últim que et diu la teva dona abans de jugar al partit, que et diu alguna cosa, de dir, la teva dona? És curiositat, eh? No, perquè... Allò de dir... Al final, el futbolista, el que t'he dit abans, tota aquesta situació la viu el dia a dia, és a dir, i la teva família ho viu de la mateixa forma, és a dir, per això és una professió tan distinta, tan diferent, no? Perquè
hi ha una implicació emocional que implica fins i tot la teva família, els teus fills i tot, doncs era un moment especial, ells sabien que era un moment històric. I bueno, ho vius, la il·lusió és el dia a dia, saps que estàs fent alguna cosa especial i la gent no ho sap, t'ho fa saber a tu, la teva família també ho viu, viu aquest ambient i no hi ha un missatge, no és aquí jo de la pel·lícula, li, mira, m'ha dit això, però sí que és evident que la teva família ho viu. Jo vaig gaudir precisament per això, no? Perquè d'altres etapes de la meva vida que també van anar bé les coses, no vaig poder gaudir amb la meva família, sí amb la meva dona que està sempre amb mi, però no amb els meus fills que ja eren grans i van viure aquella... I per això em fa il·lusió especialment a allò, no?, que vam aconseguir aquell dia, perquè els meus fills encara ho recorden. I això és bonic, que en anteriors fites, per exemple, quan vam aconseguir coses importants a Tenerife, eren molt petits i no tenen un record, no? I el record d'aquell ascens, de tot el que vam viure, no és una experiència només meva, sinó que a casa meva és una experiència de la meva família. El que vam viure el dia Jerez, la celebració aquí a Tarragona, jo recordo, bueno, de vegades parlem d'això, les meves filles, mira, m'han passat un vídeo fa poc de la meva filla i jo, mira, estem allà. I és algú que queda en el record no personal, sinó de la família. No? Pita l'àrbitre. jo estava tensionat, recordo, no ho vaig gaudir. Ja. Jo, si mires les fotos, no estic enlloc, perquè és una mica raro amb això. No? Jo estava més centrat en el que era de dir, ho hem aconseguit i no em vaig deixar anar. A Jerez me'n recordo perfectament, al camp no em vaig deixar anar, és a dir, vaig contenir molt. I recordo, i mirant les fotos, i mirant les celebracions, les imatges que hi ha, no em veuràs. Jo estava... Recordo, és igual que crec que el Lluís César ho va viure igual que jo. És a dir, és com una alliberació i no et permets gaudir d'això. És a dir, t'alliberes, però no gaudeixes. Jo no vaig gaudir en aquell moment, perquè tenia aquella tensió d'aconseguir-ho i quan ho aconsegueixes, ja està, te ve el bajonazo aquell, però no ho vaig... És a dir, allà a Jerez, al camp, no ho vaig gaudir. És a dir, vaig quedar buit. I crec que... I recordo, i ara, pensant en això després fa temps, crec que el Lluís... És a dir, estableixo aquest paradigma perquè tampoc el veig a les celebracions, no el recordo amb aquesta eufòria, com si recordo d'altres jugadors que ho van viure i van esclatar. Jo no... És a dir, jo crec que estava en molt... No te diré en un segon terme, en un tercer. És a dir, com algo molt, molt íntim, molt personal. És a dir, i és... És una forma una mica cruel de viure. Ara, per mi, però m'ho vaig fer jo mateix, a mi, perquè no em va permetre gaudir d'aquell moment que sí que veiem com estaven els meus companys. Jo havia d'estar tan bé allí com ells, no? Però, no sé, és la meva forma d'enfocar-ho i va ser així. Ara crec que no ho faria igual, però clar, en aquell moment és així. Penses en algú? En aquell moment? Quan pita l'àrbitre. No. Penses en tot el que has viscut durant tota la temporada, en tot això que hem anat repassant, de dir, aquell moment, els moments difícils, doncs penses en tot això. I sí, és cert, no? És a dir, és com... En punts d'inflexió de la teva vida sempre, bueno, te'n recordes de tot el que has viscut abans i sí, és cert que... ja t'he dit abans, jo he viscut coses boniques a la meva carrera futbolística, però, clar, a tu t'arriba això, com em va arribar a mi, amb molt veterà, amb 35 anys, i en tot el bagatge que tenia, va ser molt emocionant. Molt emocionant per això que t'explicava de la família. Potser no era la fita, objectivament, no era la fita més important de la meva carrera, però emocionalment sí que va ser, perquè tu ja saps que s'acaba. És a dir, quan tu tens 20 anys i aconsegueixes alguna cosa important, o 25, esperes aconseguir coses molt més grans, no? I poder viure... Tens aquesta ambició. Quan tens 35, ja dius, això ho he de gaudir, m'ho he de quedar, ho he de viure, perquè sé que allò no es repetirà. I això és el que fa que sigui tan especial. Per això jo quan recordo això, és el moment a nivell emocional de la meva carrera. No és el clímax de la meva carrera, però a nivell emocional, evidentment, ho és. És el millor moment, sens dubte. Toni, més que guanyar una medalla olímpica. Sí, sí, sí. És evident. És a dir, per el que et deia, perquè quan guanyes una medalla olímpica, jo tenia 20 anys, i dius, bueno, això comença, i potser guanyaré moltes més coses, que al final no és així. Però tens aquesta ambició
I és un moment, saps que és històric, que és una cosa que no es repetirà mai, però et queda molt... sempre mires endavant, no? I quan t'arriba això que em va arribar a mi, el que fas és mirar enrere. I què m'ha portat fins aquí? Doncs tot això. Tot això m'ha convertit en el que sóc ara. En 35 anys visquent això i amb aquesta emoció, doncs sí. I per això té aquest component que no té la medalla olímpica o les fites que vaig aconseguir amb el Tenerife. Mm-hmm. Clar, i penses en dir... A mi m'ho arriben a dir quan vaig arribar al Nàstic a Farid. És impossible. Sí, sí. Quan arribo i després, quan fem una travessa de Val de Sega, s'ho van anar un altre cop i aconseguim tornar a la segona divisió. Però l'objectiu una mica era allò. No ens vam posar un sostre, però el sostre existia, no? En la ment de tothom. Ningú pensava en primera. Llavors sí que és cert que jo no ho podia imaginar. Quan vam arribar aquí, ni a la primera etapa, ni quan torno després, no? Perquè torno amb l'equip a segona B, hi ha una situació social, esportiva, complicada. No? En algun moment t'emociones? En aquell tram de Jerez, el dia següent, en algun tram... Deixa'm que t'ho pregunti. Et posa a plorar, a dir, buf, ara he caigut. Sí, aquí ara. A Tarragona, la celebració, quan arribes aquí. És a dir, tu a Jerez, és el que et dic, t'he dit, allà estàs, és com algo molt personal, no? És a dir, no vaig esclatant a nivell de dir, viure com ho va viure d'altres companys, que és el normal. Estava molt serè, molt com algo, de dir, ho hem aconseguit, però algo molt intern. I quan arribes aquí i veus com està visquent la gent i com surt al carrer, doncs sí, perquè a més... Quan? Home, a la celebració amb l'autobús que anem per tota la ciutat, jo m'emociono més d'un cop. Com ho recordes? Bueno, això, perquè estava amb la meva família, estava amb els meus fills i veure que la gent, que això suposa algo tan important per la gent, és emocionant, és difícil d'explicar. Hi ha alguna cosa que recordis molt d'aquell recorregut? Algun moment? Sí, la gent, és a dir, gent que coneixies, que potser no coneixies personalment, però de vista, i gent de... Estava tothom a Tarragona, estava tothom allà i que el fet de que saludessis i poguessis i tal, i que veies que la gent s'emocionava també, doncs això és difícil d'oblidar. Mm-hmm. Què t'impacta més, la rua o l'arribar a la plaça de la Font? A mi la rua, perquè la plaça de la Font, de fet, és emocionant i la sortida, és igual que la sortida al balcó i tal, està molt bé, però passat amb aquell autobús que vam fer amb tota la ciutat, veure la il·lusió de la gent saludant i seguint la rua, és una cosa que a mi m'ha colpit molt més. Mm-hmm. Clar, et sents ídol. Sí, bueno, aviam sí, però sempre enfocat des d'una forma, des d'un punt del treball ben fet, no? És a dir, al final hem aconseguit alguna cosa entre tots. El futbol té això, no? És a dir, molta gent personalitza amb una imatge perquè tots necessitem posar-li una cara i és evident que hi havia cares que estan molt relacionades amb aquell moment històric, però el més bonic d'això és haver-ho aconseguit formant part d'un equip, d'un grup, no? Perquè quan aconsegueixes alguna cosa de forma personal, ha de ser molt, molt colpidor i has de tenir una satisfacció personal important, no? És a dir, si és un tenista o no sé, i aconsegueix alguna cosa important, saps que és és individual, no? És a dir, però clar, quan formes part d'un equip com vam formar nosaltres, quan has viscut amb tota aquesta gent coses dolentes i coses bones, doncs a mi em fa sentir molt més orgullós, no? En aquest sentit, i la gent personalitza molt, però a mi m'agrada enfocar-ho tot des del punt de vista de dir que bé que vam fer-ho, que bé que va fer aquell grup, cadascú en el seu paper, durant tota la temporada. Toni, en aquell moment de la rua, tu estàs amb un jugador especialment? O sigui, viviu intensament amb algú en especial? Tu, amb algú en especial? No, perquè allà tothom es desferma, la gent, cadascú té el seu caràcter, jo és a dir, vaig gaudir, de vegades te deixes anar una mica, però sí és cert que el que fas és gaudir del moment amb la gent propera. La gent propera en aquell moment qui és? Els teus companys, la gent que forma part de l'equip, veus que tothom està feliç. A mi el que em fa feliç és veure tot això, no? Que tot el que fes al llarg de la temporada, tot aquest procés,
et porta allò, no? De veure la gent feliç al carrer, a tota la gent de Tarragona, i sobretot la gent que també forma part de l'equip, amb aquell orgull, d'haver fet alguna cosa històrica, no? I després, la rua té el que t'he dit, no? Moments en què te deixes anar una mica més i alguna cosa molt més íntim de gaudir amb la teva família. Jo recordo que estava gairebé tota l'estona amb els meus fills i la meva dona. Uh-huh. Toni, aquells dies, algun missatge, alguna trucada, algú que digués, hosti, em va fotre tanto i jo aquell missatge, aquella trucada, aquesta persona, aquest... Segur que n'hi ha mil, eh? Però sempre hi ha algun de dir, hosti, me'n recordo molt aquella persona que em va felicitar, aquell missatge que em van dir, aquell detall... No sé. En aquell moment d'aquests, tothom t'envia missatges, tothom te fa saber que li fa il·lusió i sobretot és això, no? És a dir, que al final que el que fa té una transcendència, però no sé, jo sempre em quedo més amb la gent que està en el dia a dia amb tu aconseguint allò i no sé, veure la cara de la gent que formava part de la directiva, del cos tècnic, els que estan als vestidors amb tu, la gent que forma part de l'estat, de l'equip, una mica, del club, tot això, veus que per ells és algú que els hi canvia la vida, no? Mm-hmm. Toni, jo ara estàvem parlant d'això, del partit de Castelló, del partit de Jerez, de la celebració, de la tal, i sento de fons, allò d'illa, illa, illa, Pinilla, meravilla. Sí, això és un crit que va quedar allà a la història i molta gent encara m'ho recorda, però bueno, està bé, com dient, no? És a dir, en aquell moment determinat, doncs, la gent personalitza en segons quins personatges en aquest cas i una mica part de la banda sonora d'aquell moment va ser això, no? Aquest grit, no? Sí, està bé. Què penso? Bueno, el que t'he dit abans. Estàs orgullós i tal, perquè això vol dir que la gent està contenta. Jo vaig passar per, ho hem comentat abans, per moments en els que al final saps que depèn de la teva feina i en certs moments de la fortuna, no? I jo precisament al Nàstic, aquella etapa que vam comentar a segona B, quan torno, que no estic bé físicament, que no jugo bé, evidentment la gent no està contenta amb mi. I jo ho interioritzo com a part de la teva professió, és a dir, estàs malament, la gent no està contenta i la gent t'ho fa saber, no? I jo recordo alguna xiulada i és així, el futbol té això, no? Però clar, quan aconsegueixes revertir això i arribes a un moment com aquell i formes part d'aquell moment històric del Nàstic i la gent veus que està contenta i que t'avalora la teva feina, doncs tot allò que has passat abans doncs ho poses en valor, no? Per què puja el Nàstic a primera? Perquè es van donar totes les condicions perquè es donés... Quan es dona un moment històric com aquell és un puzzle, un còctel en el que tot està en el seu punt just, no? És a dir, venien de fer una temporada molt bona, es va donar continuïtat amb aquell equip, amb el cos tècnic, amb els jugadors, amb la base de jugadors, es va encertar amb els jugadors que van arribar, es va crear un grup, es va fitxar bé en el sentit de dir, es van fitxar bons jugadors i persones que portaven en el vestidor, en el que era el grup, i bueno, es va donar tot perquè la cosa sortís com va sortir. És a dir, tot va estar en el seu... És a dir, el club va fer les coses que havia de fer, la gent que havia de prendre decisions esportives, com sempre també van prendre decisions que potser no eren jugadors que potser no van tenir el resultat o el rendiment que s'esperava, però en línia general se van fer les coses també en aquell sentit i sobretot es va tenir continuïtat en les coses que funcionaven, en un treball, sobretot personalitzat, jo sempre ho personalitzo molt, perquè al final és el que lidera, és el cos tècnic, no? És a dir, que hi havia una línia que seguia el de la temporada passada i que, com he dit, no? L'únic camí era millorar el que s'havia fet, i millorar el que s'havia fet era això, no? És a dir, arribar a entrar en la lluita per l'ascens. Al final es va aconseguir per aquesta continuïtat en el treball, per mantenir un cor de l'equip, una base que ja tenia unes temporades i que sabia com era el club, com era l'afició, què demanava aquí la gent, que ho podia explicar a la gent i integrar la gent que arribava de nou. Jo crec que això és fonamental i quan se fa tot això, ho poses tot en el còctel, poses el punt que fa la diferència, l'element que fa que això tingui un sabor especial, doncs al final
tot estava al seu punt.